anys. Hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. T'ho recordo mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat ja moltes coses. De sobte encara ens pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, en marxa al tocadiscos, negligentment besant-te. Ara un muscle, després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça, elemental, ja ho sé, ignorem el Petrarca. Ignorem moltes coses, les estances de riba i les rimes de bec. Després, com vaig en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que tot això no deu ser, i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs.